més de 400 associacions, hem treballat al llarg de 6 mesos en el si de les nostres associacions, barris, districtes i ciutats, per definir el futur de l'associacionisme. Enmig d'una crisi econòmica que sacseja la vida de les persones, és el moment de proposar una alternativa ètica, solidària i col·lectiva. Per això avui, 30 d'abril del 2011, en el marc de la cloenda del segon Congrés d'Associacions de Barcelona, volem alçar la nostra veu per dir que ara és l'hora de l'associacionisme. Sí, és l'hora dels i les activistes que apropem la cultura a la ciutadania, dels veïns i veïnes que lluitem per tenir barris més dignes, de la gent que organitzem les festes populars i les festes majors, dels milers de joves que ens impliquem. És l'hora de la gent gran activa que encara tenim moltes coses a dir i a fer. És l'hora dels militants i militants, que lluitem per la defensa dels drets civils, polítics i socials, de la ciutadania que ens trobem per divertir-nos, tot imaginant una ciutat més humana, de voluntaris i voluntàries que aportem el nostre temps per donar suport a les persones que més ho necessitem, de les persones que imaginem un món més just i que construïm alternatives davant la crisi. Som milers de persones que estem convençudes que l'acció col·lectiva és imprescindible per fer realitat la increïble diversitat de somnis, anhels i desitjos dels ciutadans i ciutadanes per construir una ciutat millor. Sí, volem ser les protagonistes d'un canvi real a la nostra ciutat. I és per això que ens hem trobat i treballem conjuntament per un millor reconeixement, per un millor finançament i per la reivindicació de l'espai públic i d'uns millors equipaments. Aquestes són les reivindicacions que ens uneixen des de la nostra diversitat i volem que siguin també els eixos del futur pla de suport de les associacions de Barcelona. Per això, reclamem més reconeixement. Reconeixement dels voluntaris, de les voluntàries, dels socis i les sòcies, ja que són el nostre capital social. En el marc de l'any europeu del voluntariat, les associacions de ciutat refermem el nostre compromís amb la figura del voluntariat i les diferents formes d'expressió altruista existents. Les persones voluntàries són el nostre principal actiu i per això cal promoure-les. Demanem més implicació per part dels socis i sòcies de les nostres entitats en l'exercici dels seus drets i deures per tal de millorar la nostra organització interna, construir ciutadania activa i compromesa, fomentant així la nostra capacitat d'incidència en la governabilitat de la nostra ciutat i, sens dubte, en la millora de la qualitat democràtica del nostre país. Reclamem, per tant, més reconeixement de les pròpies associacions i més implicació d'aquestes en la coordinació del sector. Ens comprometem, doncs, a impulsar el Codi Ètic de les Associacions de Barcelona com a eina de reconeixement mutu i d'enfortiment del sector. Reclamem el reconeixement de l'administració pública. Necessitem una administració valenta, que vulgui fer l'aposta per la millora del sector associatiu, doncs som corresponsables de l'esdevenir social. Reclamem un nou marc legal i financer. En un context de crisi actual, pot semblar estrany fer demandes en aquest sentit, però l'associacionisme és un dels sectors que ha resultat més desfavorits d'aquesta situació i ara toca, com sempre hem fet, continuar treballant des de l'austeritat per promoure un canvi en el marc legal i financer actual que ens resulti més favorable. Reclamem la banca ètica com a projecte de present i aposta de futur. Volem generar alternatives al sistema econòmic i la banca ètica ens permet precisament posar l'economia al servei dels nostres projectes. Cal que les administracions i el propi teixit associatiu facin una aposta decidida perquè sigui la nostra banca de referència. Reclamem l'ús del col·lectiu dels espais i dels equipaments públics. Les associacions necessitem locals, ja siguin públics o privats, i també necessitem recuperar el carrer com a espai de trobada de les persones i com a espai de convivència i cohesió social, com un espai generador d'entitats col·lectives i de sentiment de pertinença a la comunitat. Tenim molta feina a fer i ens comprometem a fer-la posant en marxa el Congrés Permanent, una iniciativa que ens permetrà avaluar entre totes les associacions de la ciutat les polítiques de suport a l'associacionisme
i convocar d'aquí 4 anys el tercer Congrés d'Associacions de Barcelona. Hem de ser prou agosarats i agosarades per continuar la nostra revolució associativa. Cal treballar dia a dia, com ja estem fent. Ara és l'hora de l'associacionisme. Ara ens toca a nosaltres.